No te confíes. Si sales a la montaña, toma conciencia. Bici, senderismo, espeleo. Practica con precaución y en grupo. Avisa de tu salida y lleva siempre el móvil. Pero si pasa algo, para eso estamos. Bomberos de la Diputación de Alicante. Siempre a tu lado. Molt bona nit. Davant 200 alcaldes i alcaldesses es presentava ahir el Pla d'Inversions de la Diputació 2022-23, que compta amb un pressupost de 140 milions d'euros. D'ells, més de 27 li pertoquen a les nostres comarques de la Costera, la Vall d'Albaida i la Canal de Navarrés. Com a novetat enguany, els tècnics locals podran autoritzar els projectes. Aquesta és avui la nostra notícia destacada del dia, que en un moment ampliem. Per ara, com sempre, repassem l'actualitat informativa al nostre sumari. La Costera, la Vall i la Canal rebran més de 27 milions d'euros del Pla d'Inversions de la Diputació, que enguany agilitzarà la tramitació dels projectes. La Vall d'Albaida es bolca amb la trobada d'escoles en València, celebrada en Benigànim. El 75% dels bons al consum de Xàtiva ja s'han utilitzat a falta de dos mesos perquè finalitzi aquesta tercera fase. Els festers de l'Olleria desfilen al ritme de marxes mores i cristianes a l'entrada del mig any. Carrícola recupera les activitats al carrer i enceta la programació de Setmana Santa amb un taller de ball Lindy Hop amb música swing. Com els comentàvem a l'inici del nostre informatiu, 140 milions d'euros és el pressupost del Pla d'Inversions de la Diputació, dels quals més de 27 rebran les nostres comarques. Enguany es reduirà la burocràcia al poder els tècnics locals autoritzar els projectes. Més de 27,2 milions d'euros és el que rebran els municipis de la Costera, la Vall d'Albaida i la Canal de Navarrés dins del Pla d'Inversions 2022-23 de la Diputació de València. Un pla que ahir dilluns es presentava a l'edifici Vélez Events de la Marina davant la presència de més de 200 alcaldes i alcaldesses de la província i que compta amb una dotació total de 140 milions d'euros. Es reforça així l'aposta per l'autonomia municipal i la liquiditat que necessiten els ajuntaments per a millorar infraestructures i serveis. Autonomia i flexibilitat per invertir en aquello que los alcaldes y las alcaldesas creían que era prioritario. No planes ad hoc, sino el plan era el del propio ayuntamiento, el del propio gobierno municipal, porque son los que mejor saben cuáles son los intereses y las inquietudes y los objetivos de los ciudadanos y ciudadanas. Es el momento en el que la provincia de Valencia, con este plan, siga siendo líder en recuperación económica. Son 144 millones de euros dedicados a intentar mejorar nuestra provincia y, lógicamente, también para recuperar económicamente nuestro territorio. 144 millones de euros. La inversión más importante, junto con el anterior plan, que ha realizado la Diputación de Valencia en toda su historia. Després de l'experiència dels últims anys, la principal novetat del Pla Bienal és la possibilitat que els tècnics locals visen els projectes, és a dir, que donen el seu vistiplau amb la finalitat d'agilitzar la tramitació i posterior execució de les obres. El fet de que siguin els tècnics municipals i la Secretaria d'Intervenció dels nostres ajuntaments la que s'encarrega de gestionar i de passar els filtres que faci falta, crec que és l'encert a tot això. La comarca de la Costera es beneficiarà d'ajudes per valor de 9 milions d'euros. La Vall d'Albaida rebrà en el seu conjunt 14.437.374 euros i per a la Canal de Navarrés es destinen 3.877.356 euros. També sabem el que té assignat la comarca de la Safor, 14.249.238 euros. I els 140 milions totals
anuals del pla d'inversions, cal sumar els 4 milions que la Corporació Provincial reparteix entre les 25 mancomunitats valencianes. Considerem tant des de la Mancomunitat de Municipis de la Safor com des del mateix Ajuntament de Potries que avui s'ha fet un pas molt important que té en compte la majoria d'edat dels ajuntaments i de les mancomunitats en el fet que siguin aquestes institucions, els tècnics d'aquestes institucions, d'aquestes administracions, les que certifiquen els projectes. Això suposa agilitar la execució d'aquestes inversions que són tan necessàries per a millorar el dia a dia de les persones, dels nostres veïns i veïnes. Els criteris que justifiquen les quanties finals són una part fixa prorratejada de manera equitativa entre els 264 ajuntaments i entitats locals menors, que suposa al voltant d'un 35% dels 140 milions d'euros. Un altre 30% es concedeix en funció de la població, el 10% segons la superfície, i la resta depèn de criteris com el cost per la prestació de serveis públics, la posada en marxa de plans de mobilitat sostenible o l'existència de plans d'igualtat i zones verdes. En aquest moment de la legislatura, sense comptar el pla d'inversions, tots heu recibit ja el mateix que en tota la legislatura anterior. El mateix que en tota la legislatura anterior, en què falta afegir-li el pla, falten els fons de cooperació si n'hi ha extraordinaris, falten els fons de cooperació de l'any que ve. I aquest és l'esforç que hem fet. Els recursos estan ahí, ara se trata de que els poseu a disposició de la gent de la millor manera possible, perquè en res tindreu que passar a travegar l'examen. Altra de les novetats és que els consistoris podran destinar fins a 1,25% de la quantia que reben a l'elaboració d'un pla antifrau de caràcter voluntari. La festa per la llengua que aquest dissabte celebrava en Benigànim ha estat tot un èxit a l'aglutinar a milers de visitants i 80 tallers. Una festa, una trobada d'escoles en valencià sempre reivindicativa que enguany duia com lema l'escola que ens fa lliures. La Vall d'Albaida es va volcar el dissabte 9 d'abril amb la trobada d'escoles en valencià que tornava a Benigànim després de la que es va fer el 1995 i de la suspensió per la pandèmia prevista el 2020. La festa pel valencià va reunir a milers de persones que gaudiren amb els 80 tallers organitzats i diverses actuacions musicals. Una 34a edició organitzada per la coordinadora de la Vall d'Albaida per la defensa i ús del valencià i Escola Valenciana, l'Ajuntament de Benigànim i els centres educatius de la localitat. La veritat és que la comarca de la Vall d'Albaida ja li feia falta i pense que això és un tret d'eixida, perquè així hi ha moltes entitats, moltes escoles que avui han començat a fer activitats per primera volta, s'han convollat i això és el que es feia falta, aquesta alegria, aquesta il·lusió. Vull que agrair molt a les comunitats educatives del poble, el col·legi públic, a l'institut, al col·legi de la Milagrosa i també al col·legi de formació de persones adultes, inclús a l'Ajuntament. L'Ajuntament ha estat un pilar bàsic fonamental i a totes les entitats comarcals que ens donen suport. Hi ha moltíssima gent, no sé quantíssima, però se'n veu moltíssima. La veritat és que després de tot el que hem passat, crec que la gent tenia ganes de celebrar les escoles en valencià, de celebrar la vida i de tornar a estar tots junts i sense aquesta por i aquest perill que feia un temps que teníem. Crec que hem superat expectatives. A més, han ajudat molt els col·legis, els directors, les AMPES. Aleshores, entre tots, s'ha fet tot el muntatge i bueno, pues ara ja sols queda acabar-la de gaudir i fins l'any que ve, perquè així en Benigànim feia 27 anys que no es feia. Teníem que haver-la feta en 2020, però com va estar el tema pandèmia, pues bueno, la Mallarga ja ara fa 27 anys que no estava en Benigànim la trobada. La trobada començava amb una cercavila pels carrers de Benigànim amb les autoritats i organitzadors duent la pancarta on es llegia el lema escollit per a aquesta edició, l'escola que ens fa lliures. En el recorregut participaren les colles de dolçainers i tabaleters, el regai d'Ontinyent i la remulla de Benigànim, la muixeranga de la Vall d'Albaida, els gegants i cabets d'Ontinyent, les
Les Xanques del CEIP Bonavista i la colla Gemex, Sacaires i Tarotaires del País Valencià per acabar amb la interpretació de la cançó de la trobada a càrrec de l'alumnat del CEIP Beata Inés de Benigànim. Com un au fènix que renaix de les cendres, aquesta trobada ha representat un espai d'encontre per a entitats culturals i associacions de tota la comarca, compromesos amb la llengua i cultura valenciana. És una festa per la llengua, però no deixa de ser reivindicatiu, perquè nosaltres pensem que el nostre país té molt que fer, molt que dir i molt que treballar per aquesta llibertat que alguns altres estan intentant llevar-nos i que nosaltres pensem que les escoles ens van a fer lliures, no aquests que venen en les pancartes dient-nos de la llibertat quan les escoles fem persones que pensem preparar per aquesta convivència. I això és el que avui estem celebrant. Sí. El saber que és la nostra llengua, la llengua de la qual ens sentim orgullosos, la qual parlem, la qual ens dirigim, ens sociabilitzem i bueno, forma part de la nostra vida i són actes d'estos que fan que realment ens donem compte del que significa la llengua en les nostres vides. Jo crec que al final el que demostrem és que tenim una llengua ben viva, per molt que la vulguem matar. El valencià continua viu i és la nostra llengua, és la que parlen els nostres avis, la que parlen els nostres pares i seguirem defensant-la. Al final les festes són necessàries per a defensar-la. A les 5 de la vesprada, l'Avinguda de l'Hortissa acollia més de 80 tallers a càrrec dels centres escolars de la comarca, institucions, associacions i entitats culturals. Va haver de tot, d'un taller de pilota a càrrec de Fepival a gorres de cartró d'aforismes de Joan Fuster per part de la Conselleria d'Educació o manualitats de tot tipus. La trobada també acollia l'encontre una vall de llibres on escriptors de la comarca presentaren i signaren les seues obres, i les danses també ocuparen un espai molt important. Com a cloenda, Dani Miquel i els Mame Mimo Músics actuaren al poliesportiu municipal. La tercera tanda de bons al consum local de Xàtiva que hiciren en desembre es van exaurir en només 3 setmanes. Ara queden 2 mesos per gastar-los als establiments adherits a la campanya. Queden un 25% d'ells. La tercera fase dels bons al consum de Xàtiva continua en marxa amb el 76,12% de bons consumits, a falta de 2 mesos perquè finalitzi la present campanya, que conclourà el 15 de juny. Cal recordar que l'Ajuntament de Xàtiva va posar a la venda a finals de desembre un total de 560.000 euros en bons de consum local per a aquesta tercera fase, els quals es van exhaurir en tan sols 3 setmanes. Aquests bons poden ser bescanviats als 370 comerços i establiments que participen d'aquesta campanya del Reactivem Xàtiva. A dia d'avui s'han consumit un total de 426.280 euros, corresponents a 8.748 bons, restant encara un total de 2.979, 133.880 euros, un 23,9% del total. Amb aquestes 3 fases, la inversió total en bons de comerç local supera els 2 milions d'euros, amb 400.000 euros en la primera, 1,05 milions en la segona i 560.000 en la tercera. La meitat d'aquesta quantia és aportada directament per part de l'Ajuntament de Xàtiva, mentre que l'altra meitat l'aporten els veïns i veïnes de la ciutat que adquireixen els bons. És l'entrada del mig any, però la il·lusió és la mateixa que en setembre, ja que feia 2 anys que no es desfilava pels carrers de l'Olleria. Unes filaes que enguany estan capitanejades per la fila Pirates al bàndol cristià i els bohemios al bàndol moro. Després de la pausa de 2 anys provocada per la pandèmia, per fi aquest dissabte 9 d'abril, els carrers de l'Olleria s'ompliren de música, alegria i sentiments a flor de pell. Els i les festeres van poder desfilar de nou al ritme de marxes mores i cristianes dins de la celebració del mig any. Una cita que va congregar a molt de públic present als balcons, asseguts a les cadires ubicades per tot el recorregut o de peu. I és que enguany sí que es podran tornar a celebrar les festes patronals i de moros i cristians, aquestes últimes introduïdes l'any 1954 a càrrec del Gremi de Vidriers i que el 1963 es va decidir unir-les a les patronals.
El que va començar amb 4 comparses s'ha ampliat avui a 15 i totes elles demostraren les ganes i il·lusió amb què afronten aquest 2022. Gelades, babutxes als peus, indumentària típica de l'exèrcit de la mitja lluna ens avisa que és el bàndol moro el que pren primer el protagonisme. Els caps d'esquadra ja ofereixen el seu bon fer i moltes dones engrandeixen el col·lectiu fester. Tots ells estan enguany capitanejats per la fila Bohemios. El bàndol cristià té també molt de pes i la presència de molts xiquets asseguren la seva perpetuïtat. Com capitans de l'exèrcit de la Creu trobem els pirates. A l'Olleria, la celebració del mig any fester va finalitzar amb una macrofesta a càrrec de Filantròpic al carrer Ausias Marc. La música swing tots la coneguem i també el ball que l'acompanya, que s'anomena Lindy Hop. Els veïns de Carrícola han après a ballar-la. Fou el passat diumenge a la plaça, recuperant així els actes que celebren al carrer. Swing a la plaça de Carrícola. Aquesta és l'activitat que, amb molt bona acceptació, es va desenvolupar el passat diumenge de matí a aquest menut poble de la Vall d'Albaida. Molts foren els veïns els que s'atreviren a iniciar-se en l'Indy Hop, un estil versàtil i dinàmic que va néixer en Harlem als anys 30 i que es balla amb música swing, el jazz de les grans bandes. I de tallers va haver un a les 11 dirigit al públic infantil i altre a les 12 per als adults. I les lliçons apreses es van posar en pràctica a la 1 de la vesprada amb l'actuació oferta pel grup First Light Quintet. En esta primera ocasió hem apostat per el swing, de veres que des del SAR que vam tenir una actuació de swing l'any passat, els veïns es va agradar moltíssim i hem tornat un poc ara a fer tipo, com un taller per la gent més jove i després els adults en el estil de música que va impactar un poc a la gent i hem cregut convenient que seria retornar-lo a viure pues, que la gent disfrutarà altra vegada. El swing és una variant de la música jazz, en la que és la música que s'utilitza per a ballar l'Indy Hop, que és un ball que va néixer a Amèrica, en les comunitats afroamericanes a principis del segle XX, i bueno, s'ha estat rescatant des de fa unes desenes d'anys fins ara, i bueno, és el que anem a fer així. Sí, és un ball que, bueno, que des de gent més adulta, que tal vegada no pot fer massa piruetes, no? Ni massa moviments, pot ballar, però també la gent més jove pot moure-lo una miqueta més i pot ser més animat, sí. Pues nosotros cogemos básicamente dos patrones, un 6 y un 8, y vamos mezclándolos poco a poco. Es el baile, sobre todo en pareja, pues vamos aprendiendo juntos, y son pues movimientos con conexiones, con diferentes pasos. Hay dos roles, se llama líder y follower, en el que no tiene nada que ver con hombre o mujer, y simplemente pues vamos justamente en espejo. Entonces uno siempre es la dirección y otro siempre es como la respuesta. Entonces vamos con eso compenetrándonos. Es un baile muy agradecido, además es que desde la clase 0 puedes empezar a bailar. Hoy la idea es que justo después del taller que hagamos a las 12, con la banda en directo podamos ponerlo todo en práctica y bailemos un poco. Porque yo volía a bailar y pues como ya un taller de bailar, pues he vingut. Una activitat diferent, molt divertida, que ja es pot tornar a celebrar-se al carrer i que ha encetat a més la programació lúdica i cultural organitzada per l'Ajuntament per a aquesta Setmana Santa. Això és la primera activitat enfocada ja a esta Setmana Santa, en la qual tindrem una exposició de 4 dies del Mercadet, un grupet el dissabte de Sant, perquè la més gent jove per la vesprada, algun taller de matí sobre llavors i flors mengíboles, i el dic que este és l'event, el primer que arranca un poc les activitats programades de cara a la Setmana Santa del 2022, desitjant i esperant que siguin el més normal possible i que el poble i la gent torni a disfrutar d'aquests events. Un mercat de Pasqua que tindrà lloc del 15 al 18 d'abril, on jocs d'artesania oferiran productes de proximitat per a una Setmana Santa que a Carrícola s'ha encetat ballant l'Indy Hop. Baixada generalitzada dels termòmetres i una pluja més quantiosa és el que demà ens depara l'oratge. Xàtiva registrarà 11 de mínima i 16 de màxima.
on tinguent 9 i 13 i Énguera 10 i 13 graus. La mateixa situació es viurà a les comarques costaneres, de temperatures 13-15 per a Gandia i 11 i 18 graus per a Dénia. En l'apartat de col·laboracions dels nostres espectadors, el cel gris i ruixats ja s'han apoderat avui de les nostres comarques, com veiem a Otos, en la Vall d'Albaida, en aquestes imatges preses per Sergio Llorenç. I ja saben que si volen col·laborar en aquesta secció només han d'enviar les seues instantànies del dia al correu info@comarcal.tv. I també ja saben que per estar sempre informats han de visitar la nostra pàgina web comarcal.tv. I així com sempre acomiadem aquest informatiu, és tot, ens veiem en properes edicions. No te confíes. Si sales a la montaña, toma conciencia. Bici, senderismo, espeleo... Practica con precaución y en grupo. Avisa de tu salida y lleva siempre el móvil. Pero si pasa algo, para eso estamos. Bomberos de la Diputación de Alicante. Siempre a tu lado.